fresca. No fa fred. No, no, bueno. Anoche sí que va ser frío. Bueno, tu sempre has tingut el nas tapat. Aquí a la jaqueta. Què és això, un telèfon? Perquè el vulgui trucar. Tenia pensat en això. Et diran, vinc... Eh, per aquí on te foques? Rebassa't, quin telèfon...